trobem davant d'una emergència nacional. Acabo d'imprimir l'esmena a la llei. Som en una carrera contra la justícia espanyola. I sé què significaria deixar-li un escletx al jutge García Castellón. Bum! A tomar por culo, indepes! Carles, els jutges espanyols ens porten mesos d'avantatge en això de tergiversar les lleis. Anys d'avantatge. Com pots saber-ho? Collons, Jordi! No porto 6 anys esmorzant, dinant i sopant musclos per gust. Només tenim una esperança. Concentrar les ments més brillants del Consell de la República per redactar l'esmena definitiva. On són? ¿Qué probabilidad hay de que con esta enmienda a la ley haga saltar mi legislatura por los aires? La probabilidad es quasi nula. ¿Casi nula? Ya. ¿Y de qué te estás riendo? Nada, nada. Cosas mías que nada tienen que ver contigo. ¿Y por qué has dibujado un muñeco con mi nombre que hace kaboom? Tu ets la independentista teòrica més important del moviment. Què he de fer? La història jutjarà les teves accions. I el Suprem. I el Constitucional. I l'Europeu, també. I, de fet, també hi ha un jutjat a Benalmàdena que diu que té moltes ganes. Carles, n'estàs segur? Amb la llei que teníem s'hauria acabat la persecució i els nostres podrien tornar a casa. Passi el que passi, és possible que hagis donat la clau als independentistes per autodestruir-se. Carles, Carles, que el PSOE no està canviant ni una coma! Hòstia, com es para això?